Estimats amics i amigues, en aquest temps quaresmal, iniciem un camí costerut en el qual l'Evangeli vol obrir-se pas i fer-se company de ruta. Que bé no caminar sols. Que bé comptar amb algú que ens fa costat i ens ajuda a fer el trajecte, cridats a recórrer-lo com una oportunitat de peregrinació interior cap a aquell que és font de misericòrdia. Un camí quaresmal que és benedicció de Déu per la nostra vida i per la vida de tota l'Iglésia. Un temps de gràcia que se mos concedeix i que hem d'aprofitar. Un camí necessari per refer la nostra vida a la llum de la paraula de Déu que constantment ens invita a la conversió. Així ens dirigim a Déu en aquest primer diumenge. Feis que les celebracions de la Quaresma mos siguin profitoses per conèixer més i més el misteri de Crist i per viure d'acord amb les seves exigències. Conèixer i viure és el que diu aquesta pregària. Dues paraules que poden definir una voluntat de creixement cap a la maduresa cristiana, l'única capaç de vèncer la ignorància religiosa i donar resposta als reptes que cada dia se'ns presenten. La comprensió del misteri de Crist i la seva vivència plena ens porten a la contemplació d'un dels relats més significatius dels inicis de la seva vida pública i que toquen de ple la nostra pretensió de substituir el lloc de Déu a la nostra vida mitjançant aquelles tentacions que ens assetgen i que proposen l'oferta d'una felicitat immediata, o de triomf fàcil, o d'èxit enlluernador, o d'abús de poder. Quines són aquestes tentacions que se mos presenten com ofertes apetitoses? Entre altres, o moltes altres, analitzem aquestes a la llum de la paraula de Déu. La tentació d'excloure Déu com a origen de la nostra existència, com a origen de tot el que ha estat creat. La tentació de dir-li constantment a Déu, no et necessit, no m'interesses. La tentació d'organitzar la vida al marge de l'Evangeli, com si no fóssim seguidors de Jesús. La tentació de donar prioritat a tota pretensió egoista i situar-nos en el centre de tot. La tentació de no reconèixer les pròpies equivocacions i culpabilitzar els altres. La tentació de voler dominar l'altre i fer-lo objecte dels meus capricis i del meu egoisme. La tentació de voler anar sol, sense comptar amb els altres. La tentació d'insolidaritat, que tanca el cor a tanta necessitat d'ajuda humanitària. La tentació d'autosuficiència, que ens blinda dins les nostres seguretats materials. La tentació d'agressivitat física, escrita o verbal, que condueix a la crispació i a la desconfiança. I podem afegir a la llista la tentació d'abandonar a poc la participació, cosa que desfà la comunió eclesial. Jesús va vèncer sempre la tentació. Nosaltres som convidats a fer el mateix, fent camí amb ell i deixar-nos ajudar i actuar com ell.